col·laborar, per passar-nos un any al futbol, sí senyor. 17 minuts perquè comenci el partit. Recordem, a la mitja part, qualsevol de vosaltres pot tenir un premi extraordinari, ni més ni menys que poder-se reunir al final del partit i rebre una samarreta signada de la millor jugadora del món, l'Alexia Cordelles. Ho explicarem a la mitja part. Tres afortunats o afortunades estan ja presents avui aquí a l'estadi Johan Cruyff. Thank you.